teniu son, esposa meva? No, no puc dormir. I com és, això? En el primer son he somiat que no tornàveu de la guerra. Au, va, dona, si només ha estat un somni. Ja, però m'he despertat molt amoïnada i ja no he pogut dormir més. Escolteu, quin és el vescomte més valent i batallador de tota la contrada? El de Rocabertí. Ja veurà com és qüestió només d'uns dies. Anem allà, matem els sarraïns, venim carregats de botí i tota la feina està feta. Abans, però, vos els nois hauríeu d'estar vigilant els d'Empúries. Però és que només de pensar que ja heu de marxar avui... I si us demostro com ahir al vespre, com en soc de batallador? Us recordaré molt millor.